Hola, nois! L'activitat de català d'avui va sobre Chema Madoz. Chema Madoz és una barreja entre pintor i poeta. Fa el que es diu poesia visual. D'acord? Anem a veure què vol dir això. Chema Madoz és un poeta que fa servir la imatge per transmetre sentiments. Observeu bé aquestes imatges. Veieu com ha fet aquí una barreja entre aigua però que no s'ha fet amb aigua? O veieu com puja la temperatura quan el termòmetre és un misto? O us imagineu, sabeu que això és com l'escorredor de casa vostra, o el rentavaixelles, no? Doncs, on estan escorrent aquests plats? Mireu que ha tancat en aquesta gàbia. Creieu que és possible tancar un núvol o que ha fet una petita trampa? Perquè això és fotografia. Guaiteu això. Raro, veritat? Mireu que xula és aquesta imatge. Xulíssima. Observeu, això és un monocicle, però doneu-vos compte que la roda estan fetes amb les constel·lacions espacials. I aquest barret podria ser tranquil·lament d'un porcoespín o d'un eriçó. Ai, algú tenia molta gana. Guaiteu, reconeixeu aquests elements? Això què és? Perquè això no és res més que una clau anglesa, eh? Doneu-vos compte que això són uns alicates. No és una clau anglesa, són uns alicates. I aquest regal, a qui no li agradaria aquest regal? Molt bé. Què haureu de fer vosaltres? El mateix que ha fet ell. Però amb una diferència. Jo, per exemple, m'imagino regal per una persona molt freda. Podria ser el meu títol. O una camisa que estrenya el coll. Veieu el títol d'aquesta imatge? No sé quina és, diria que el títol és camisa. És el títol que jo m'estic inventant. Menjar a cullerades. L'eriçó elegant. Fem una volta per l'espai. Enfilant gotes d'aigua. Veieu el que heu de fer? Doncs bé, vosaltres haureu de fer primer, o bé amb un dibuix, o bé amb una càmera, heu de fer una poesia visual. O sigui, heu d'imaginar una imatge i heu de crear-la. Però després, el que és molt important és que heu d'intentar explicar el que heu volgut ensenyar. O sigui, si jo, per exemple, fos l'autor d'aquesta foto, aquí sota escriuria: aquest és el regal que jo li vaig fer a una persona amb la qual la relació estava molt freda. Punto. Veieu? Amb dues, tres frases ja estaria explicat. D'acord? Doncs ànim, engresqueu-vos i espero feines superoriginals. Repeteixo, i ho diu aquí. Pot ser o bé dibuixant o bé amb una composició d'una càmera. M'és igual, però ho heu d'intentar fer, d'acord? I per penjar la vostra imatge amb el comentari, podeu venir al campus i penjar-la. Ok? Doncs us espero les vostres treballs, els vostres treballs. Merci.